Ho hem vist en portada, la primera convenció municipal dels socialistes de Mallorca ha dirigit els esforços en potenciar el paper dels municipis per fer un model d'economia sostenible. La Federació de Socialistes ha celebrat avui de matí aquesta trobada per debatre amb les corporacions locals la línia de feina a seguir. Així han estat rebuts els principals líders del Partit Popular i del partit que hi han intervingut. Amb la crisi com a fil conductor, tots ells han destacat les millores conquerides pels socialistes al llarg dels anys per justificar la política de retallades imposada des del govern central. Tampoc no hi ha faltat un rosari de crítiques cap a la gestió del Partit Popular. El ministre de l'Interior, Alfredo Pérez Rubalcaba, ha dedicat gran part del seu discurs a explicar als ciutadans les retallades econòmiques. De fet, el dirigent socialista ha volgut justificar aquestes mesures com un sacrifici necessari i ha recordat les millores en matèria social que s'han assolit en mans dels socialistes. El cert és que tant la seva intervenció com la del president antic han tingut regust de precampanya. Y es verdad que hemos tenido que hacer algunas cosas muy duras, pero no es menos cierto que si no las hubiéramos hecho, podía haber llegado un momento en el que no hubiéramos tenido dinero para pagar los intereses de una deuda que España, como el resto del mundo, contrajo para intentar evitar que nuestra economía se fuera a pique el año pasado, cuando colapsó el sistema financiero mundial. Francesc Antich no ha deixat passar l'ocasió. Quan falta més d'un any per a les eleccions, la precampanya ja es fa visible en els discursos. La crisi econòmica està només l'excusa. No mos podem fiar ni el més mínim de cap ni una de les seves receptes. No tenen receptes. Les receptes seves ja les hem provades i el malalt està moridor. És més, segons Antich, el Partit Popular és el culpable indirecte de l'actual situació econòmica. Ara estem patint d'un model improvisat, d'un model que només ha empès especulació, d'un model que ha creat molta de desigualtat i d'un model que ha estat totalment artificial. Per al líder dels socialistes, l'expresident Jaume Matas va ser un mal gestor i per demostrar-ho ha tret del calaix els pitjors fantasmes dels populars de les illes. Palmes, Arenas, cada dia surt un cruïnau. Basta recordar el metro, que se va omplir d'aigua i només havia fet 15 litres d'aigua. Basta recordar com gestionava aquesta gent. Aquesta gent gestionava molt malament. Això sí, quan no posaven la mà al baix, que eren moltes de vegades. Davant això, Antich ha reivindicat el Partit Socialista com a formació progressista i de govern i ha demanat als ajuntaments un sobreesforç davant les retallades pressupostàries. També ha exigit al PP que faci entrar el seu líder, José Ramón Bauzá, al Parlament de les Illes.